Así que los Skrull son los malos. M'ha agradat. I això és que no sóc de veure aquestes pel·lícules, però me s'han passat les 2 hores sense anar-me en compte. Molta acció i que m'ha semblat molt xula, molt bé. Bé, ha estat bé. No sóc molt fan jo d'aquestes pel·lícules, però bueno, avui teníem unes invitacions, l'han vingut a veure, i la veritat és que està bé. Sent el Dia de la Dona, la veritat ho representava bastant bé. Usted es una Kree, una raza de nobles guerreros. Héroes. Nobles héroes guerreros. Samuel L. Jackson, la veritat és que ha actuat molt bé amb aquesta pel·lícula, ha sigut genial. Xula, i tenia moltes ganes de veure-la perquè tinc moltes ganes de veure l'última de Los Vengadores i a veure com ho llançava. I realment està molt ben concebuda tècnicament. Tècnicament és a la línia de Marvel i, a més, l'ha més treballat. O sigui, és una pel·lícula que jo aconsello a la gent amant de les pel·lícules d'acció que la vagi a veure. Com és una superheroïna nova, també ha sigut com anava una mica sense saber molt bé, però la veritat ha estat força interessant i pues, l'acció i els efectes han estat molt bons. Ah, és dels més grans que hi ha, sí. I jo no la coneixia, eh? Jo tampoc. No l'havia vista mai, però... és una passada. Sí. No n'he vist gaires que puguin volar per l'espai i fer tot el que ha fet, eh? Ja. Te gustaría saber qué eres en realidad. El que passa a la pel·lícula és que lliga totes les altres pel·lícules d'Avengers i per això val la pena venir-la a veure. A veure, jo la saga aquesta de Marvels i alienígenes i tot això m'encanta, però bueno, trobo molt ciència-ficció, però està bé, està molt bonic. He vingut amb les meves netes i han disfrutat tant elles com jo. La pel·li m'ha molat bastant en si, vull dir, l'he trobat bastant interessant. M'ha faltat algunes coses que ho agafen amb molt amb pinces, el tema de lligar-ho amb les de Vengadores i tal. Sí que està molt bé pel nom i tot i això, però m'ha faltat algunes coses, però en si la pel·li m'ha agradat moltíssim. És que jo no sabia també que aquella va ser la primera a veure el Fury. Pues una pel·lícula d'acció molt bona, eh? I distreta, sense no s'ha perdut el temps gens. Que dona un missatge d'acceptació a tothom. Sí, que és molt divertida. Que no us ho podeu perdre, que és una passada. Sí. Inesperada. Sembla una mica de lo que ve ser el context de lo que m'esperava bastant i bueno, m'ha sorprès molt, molt i cap a bé. Hi ha actors molt bons com bueno, la mateixa noia que ha aparegut nova, bueno, que l'ha conegut amb aquesta pel·lícula, el Samuel L. Jackson, el Jude Law i altres actors molt bons. La pel·lícula m'ha agradat molt, hi ha bastanta acció, hi ha estones d'humor, que també està molt bé. Ai, que cosita tan mona, que eres una monada. ¿Cómo te llamas? Cosa bonita. Fúria. Ah, i un secret, sempre us ho de cada una estona després de les lletres. Sempre surt un trosset més.